a totes a Picalletres, ja el d'avui programa, i a més molt important perquè també al final d'aquest programa coneixerem ja quins són els quatre centres semifinalistes. Comencem presentant els concursants. A la meva dreta tenim l'Albert, l'Alejandro i el Jordi de la Farga. Molt benvinguts i un fort aplaudiment pels tres. I a la meva esquerra tenim la Sheila, la Mar i l'Anna de l'Institut Egara. També fort aplaudiment per ella. Un públic molt animat, eh? Avui tenim un públic molt animat, que us animarà molt, que també això va molt bé, oi que sí, que us animin? Bé, són 5 nivells. Anirem pujant el nivell de dificultat progressivament. Es tracta d'anar superant totes les proves, de lletrejar correctament les paraules i teniu un comodí. Cadascú de vosaltres té aquest comodí, que són aquestes pilotetes. Està bé, no tenir-ho també, un comodí? Doncs ja podem començar per al nivell 1. Deu punts, cada paraula són 10 punts, màxim 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per vosaltres, comencem per tu, Albert. Primera paraula, pauta, pauta. Pauta, P-A-U-T-A. Correcte. Sheila, anem per tu. Marge, marge. Marge, M-A-R-G-E. Correcte. Venus, Venus. Venus, V-E-N-U-S. Correcte. Rugir, rugir, rugir. R, rugir. Rugir. R-U-G-I-R. Correcte. Jordi? 16, 16. 16, S-E-T-Z-E. Correcte. I última paraula d'aquest primer nivell, traca, traca. T-traca, T-R-A-C-A. Correcte, molt bé. Molt bé, de moment anem tranquils, no? I tranquil·les vosaltres també. Doncs anem ara cap al nivell 2. Sí, ja comencem aquest nivell 2, ja són 20 punts, continuem amb verbs en infinitiu i tampoc tenim homòfons. Albert, paraula per tu d'aquest nivell 2. Endeví, endeví. Endeví, E-N-D-E-V-I amb accent. Correcte. Cactus, cactus. Cactus, C-A-C. T-U-S. Correcte. Endoll, endoll. Endoll, E-N-D-O-L-L. Correcte. Reveure, reveure. Reveure, R-E-V-E-U-R-E. Correcte. Dígraf, dígraf. Dígraf, D-I amb accent tancat, G-R-A-F. Correcte. I última paraula per acabar aquest nivell, excloure, excloure. Excloure, E-X-C-L-O-U-R-E. Molt bé, un aplaudiment per tancar aquest segon nivell, i ara és moment de l'embarbussament. Són 25 punts, us reparteixo una targeta a cadascun dels equips. L'heu de dir correctament vocalitzant i heu de triar una persona de l'equip. I si ho feu bé, 25 punts. Ho teniu? A poc a poc, vocalitzant, sense pressa. Ho faràs tu, Alejandro? No, no, no. No? No, no. Vaig segur. Sí. Sí? Ves bé. Tu, Jordi? Sí. Doncs va. Hi ha temps o...? No, no. Ho heu de fer bé, però sense córrer. S'ha de ser la primera, això sí, per sumar els 25. S'ha fet mal en Pau amb el piu del peu del Pou i ha rebut un cop de cup al cap. Anem a comprovar.
I 25 punts per vosaltres. Vosaltres ho teniu ja, ho faràs tu, Mar? Sí. Ho llegiràs tu? També amb tranquil·litat, no fa falta córrer. I quan vulguis, sí? Un rústic rus. Ros rosat s'està al ras sense fer res i rient es rasca el nas. Incorrecte, t'has embarbussat just al començament. Bé, no passa res. Vosaltres sumeu els 25 punts, vosaltres no, però continuem. Amb el públic que anima tota l'estona i ara sí ja podem passar al nivell 3. Punts cada paraula, màxim 10 lletres. Continuem amb vers en infinitiu i sense homòfons. Comencem com sempre amb vosaltres. Primer, primera paraula, el verb. Democràcia. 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 D-E-M-O-C-R-A amb accent C-I-A. Correcte. Següent paraula. Planxadora, planxadora. Planxadora, P-L-A-N-X-A-D-O-R-A. Correcte. Alejandro? Estanalles, estanalles. Significat. No, encara no podem. Això és a partir del quart nivell. Estanalles, estanalles. Estanalles, E-S-T-A-N-E... Incorrecte, la vocal que hi ha després de la T no és una A, com tu has dit, sinó que és una E. La tirem la primera vida, però bueno, aneu molt bé, eh? Aneu molt bé. I continuem. Temptació, temptació. Per mi o? Per tu, tu has dit la... Sí, anem per tu, Mar. Temptació. T-E-M-P-T-A-C... I o amb accent tancat. Correcte. Ordenança, ordenança. Ordenança. M, U, R... Incorrecte. Aquesta vocal comença amb una O, no pas amb una U. La tenim la vida. I ja sí, l'última paraula d'aquest tercer nivell. Recuperar, recuperar. Recuperar. R-E-C-U-R-A-R. Incorrecte, t'has menjat una síl·laba, la formada per les lletres P i E. T'has de demanar el comodí. Fora aplaudiment per tots els equips. I ara sí, és moment de l'endivinalla. Ara es tracta també de rapidesa. El primer que premi el pulsador donarà la resposta de les dues endivinalles que llegiré. Si ho feu bé, és correcta la resposta, 25 punts, i si no, farem rebot a l'altre equip. Comencem amb la primera endivinalla. Al costat tinc un forat, 5 es mouen si han ficat. Torno a llegir-la. Al costat tinc un forat, 5 es mouen si han ficat. 25 punts, el primer que premia el pulsador. Us podeu arriscar? Torno a repetir. Torno a repetir, sí. Al costat tinc un forat, 5 es mouen si han ficat. Què pot ser? Ho sabem? Arrisqueu, sí, 25 punts, si no, què perdrem? Millor guanyar-nos, no? Millor arriscar, intentar guanyar aquests 25 punts. No? Si no, haurem de fer compte enrere i perdre'ls. Fem compte enrere? Vale. Així m'agrada. Quina és la resposta? La torno a llegir. L'última vegada, ja, per això, si no, farem rebot. Al costat tinc un forat. 5 es mouen si han ficat. Una resposta. Un dau? No sé. Comprovem? Incorrecte. Fem rebot. A vosaltres, noies. Una vegada més la llegeixo, resposta, sí, i si no,
els perdrem aquests 25 punts. Al costat tinc un forat, 5 es mouen si han ficat. Compte enrere, 3, què pot ser? Qualsevol cosa dieu, arrisqueu. 3, 2, 1... I anem a veure què era. La solució d'aquesta endevinalla és la butxaca. Al costat tinc un forat, 5 es mouen si han ficat. La butxaca. Següent, va, a veure si ara sí que podem aconseguir aquests 25 punts. Què és allò que posem damunt la taula i què tallem però no ens mengem? Què és allò que posem damunt la taula i què tallem però no ens mengem? Sí? Que ràpid. El plat. El plat. Bueno. Talles els plats, tu? Bueno, no sé, quan fas així es talla el plat. Anem a comprovar a veure si la resposta és correcta. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot per vosaltres, noies. Pots repetir-la? Què és allò que posem damunt la taula i que tallem però no ens mengem? El tovalló. El que, no, a veure? El tovalló. El tovalló? Sí. Tu també t'hauries comès el tovalló? Sí? Durem aquesta resposta? No. No, no, no. Sí? No. Necessitem ja la resposta. Va, una resposta. Ens quedem amb aquesta, del tovalló? Sí. Ens la quedem? Doncs anem a comprovar. Doncs no, aquesta resposta tampoc és correcta. Deu ser molt divertit anar a sopar amb tots vosaltres junts, però la solució d'aquesta endevinalla és el joc de cartes, la baralla de cartes. Difícils o què? Les heu trobat difícils? Les heu trobat difícils? Sí, vosaltres també difícils, complicat, no? Però una vegada que es diu la resposta ja es veu més clar, oi que sí? Sí? Anem a fer recompte de punts, a veure quina puntuació porteu. Fins al moment. El grup C de la Farga ha aconseguit sumar fins ara 145 punts. Molt bé. A veure vosaltres. I el grup B de l'Institut Egara ha aconseguit sumar-ne 150. Molt bé, ara ja comencem a complicar una mica més, eh? Ja anem pel nivell 4 i comencem aquest nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Abans em dèieu, ara sí que és el moment de demanar ajuda, ara sí. 40 punts cada paraula, la repeteixo dos cops i, si voleu, ajuda. Primera paraula. Enquadernar, enquadernar. Enquadernar. E-N-Q-U-A-D-E-R-N-A-R.
Correcte. Molt bé. Sheila? Indesitjable, indesitjable. Indesitjable. I-N-D-E-S-I-T-J-A-P-E-L-E. Incorrecte, gairebé, però t'has fet un embolic. Primer has dit la E, després la L, després has corregit i ja saps que en aquest concurs no ens és permès corregir. T'ha faltat res. Traiem la vida, no passa res. I continuem amb aquest quart nivell. Patogènica, patogènica. La definició? Que és produïda per malaltia, patogènica. Ah, vale. Patogènica. P-A-T-O-G-E amb accent obert. N-I-C-A. Correcte, molt bé. Mar, per tu? Pixatinters, pixatinters. Ajuda? Treballador que porta els llibres, la correspondència, etc. d'una botiga, d'un magatzem. Pixatinters. Pixatinters. P, I, X, A, T, I, N, T, E, R, S. S'ha acabat el temps. Però anava bé. S'ha acabat el temps, anaves bé, però no podem. En aquest cas hem de retirar comodí, també. O sigui que, però aplaudiment. Perquè es mantenen nivell 4 i us manteneu vosaltres 3 i els 3. Que això també està molt bé, que anem pel nivell 4 i us manteniu els 3. Sofisticada, sofisticada. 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 Ah. Sofisticada. Vale. A veure, repeteix-la abans, primer, Jordi, sisplau. Oh, em pots ajudar. Sí, ajuda. Persona mancada de naturalitat, afectada, afectadament refinada, sofisticada. Digues la paraula. Sofisticada. Sofisticada. Ara sí, sí. S-U... F. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula no és una U, sinó que és una O, com aquesta. O. Quedes eliminat, Jordi, has de seure. I última paraula per tancar aquest quart nivell. Omnipotència. Omnipotència. Pots repetir? Omnipotència. Què és? Ajuda. Qualitat d'omnipotent, és a dir, de la persona que pot fer tot allò que vol. Omnipotència. Omnipotència. H, U... Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una O. Quedes eliminada, Anna. Aplaudiment per l'Anna, per tots els equips. I per tancar aquest nivell, perquè ara és moment de la frase feta. A continuació us llegiré un context i m'haureu d'explicar dins d'aquest context a veure què vol dir la frase feta. Sumareu, si ho feu bé, 25 punts i si us equivoqueu farem rebot a l'altre equip. Comencem per vosaltres. El context és: les declaracions que han fet portaran cua. Molta gent s'ha sentit ofesa. Què vol dir portar cua? Que són lentes de... Sí, que molta gent es queda... Torno a repetir. Les declaracions que ha fet portaran cua. Molta gent s'ha sentit ofesa. Portar cua. Què vol dir en aquest context? Molta gent es queixarà, anirà a queixar-se i doncs, hi haurà molta gent. Que molta gent es queixarà? Sí, que, o sigui, que el que han fet tindrà les seves conseqüències i hi anirà molta gent. Ara, anem a comprovar. Correcte. 25 punts que sumeu i podem aplaudir-vos. Següent, per vosaltres. Context. A l'hora de prendre decisions importants, sempre amaga el cap sota l'ala. Què vol dir amagar el cap sota l'ala? Torno a llegir el context.
A l'hora de prendre decisions importants, sempre amaga el cap sota l'ala. Sí? Sí, que prefereix opinar, o sigui que es fa... Amaga el cap sota l'ala. Què vol dir? Digue'm, digue'm. Que no s'atreveix a tomar... Sí, a prendre la decisió que... Que necessita. Que passa desapercebut. Que intenta... Voluntàriament? Sí. Sí? Voluntàriament. Refuig la responsabilitat, podríem dir. Sí? Sí? Anem a comprovar. A veure. I correcte, també. 25 punts també per vosaltres. Dos i dos, de moment. Com ho esteu veient? Esteu contentes, sí, per aquí? Vosaltres també... Sí. Va bé, no, la cosa? Sí. Sí? Doncs comencem ara ja a l'últim nivell, al nivell 5. Nivell, comencem aquest nivell que és decisiu, 100 punts ja per paraula, a partir de 13 lletres, clar, això ja es comença a complicar cada vegada més, verbs en infinitiu i també formes conjugades. El mateix que abans, eh? Repeteixo la paraula dos cops i si necessiteu ajuda, pista, m'ho demaneu. Comencem amb tu, Albert. Neurofisiològic. Neurofisiològic. Vale. Neurofisiològic. NEUROFISIOLÒGIC Correcte. Per un segon he anat, quedava fora de temps, pels pèls, però molt bé. Subordinaríem, subordinaríem. Ajuda. Condicional. Nosaltres posaríem en un rang o classe superior. Subordinaríem. Subordinaríem. SUV U R. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la B alta no és una U, és una O, també, com aquesta. O. Michela, quedes eliminada. Continues tu, Marc. I anem amb vosaltres, Alejandro. Incompatibilitat, incompatibilitat. M'ajudes? Bueno. Ajuda? Sí. Qualitat d'incompatible, és a dir, que no és capaç de coexistir en harmonia amb una altra. Incompatibilitat. Incompatibilitat. I-N-C-O-M-P-T-A. Incorrecte, has invertit l'ordre d'aquestes dues lletres. Primer és la A i després la T i no a l'inrevés. Has dit abans la T que la A, però bé, quedes no. Eliminat. Sí, sí, sí. Ai, sí. Sí, ara, un i un, anem? Un i un. Quin temps tinc? El què? El temps. 15 segons són. Va. Hieràticament, hieràticament. Ajuda? Sí, sí. D'una manera hieràtica, severa, rígida en la seva solemnitat. Hieràticament. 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 H-I-A-R. Incorrecte. La vocal que hi ha després de la I és una E, no pas una A. Bé, quedes eliminada, Mar. Has de seure. I continuem. Nosaltres continuem, encara, perquè això hem d'anar a sumar punts. Continuem amb tu, Albert, i encara més tens una vida. Última paraula d'aquest cinquè nivell i ja acabaríem. Plusquamperfet. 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 P, L, U, S, Q, U, A, M, P, T, E, R, F, E, T. Correcte. Molt bé. Doncs hem acabat aquest cinquè nivell. També us podeu aixecar tots els del vostre grup i també vosaltres us podeu aixecar. Hem arribat al final i anem a veure quina és la puntuació que ha fet cada equip, no? Anem a veure què és el que heu fet. El grup C de la Farga ha aconseguit sumar un total de 445 punts.
I el grup B de l'Institut de Gara de Terrassa ha aconseguit sumar-ne 175. I anem a conèixer ara a veure com està la posició del Picarrànquing, perquè abans us avançava que en aquest programa ja coneixem els quatre centres semifinalistes que s'enfrontaran amb el proper programa. Anem a veure com estan les posicions. El nostre Picarrànquing queda configurat al final d'aquests 10 programes de la següent manera. En quarta posició, el grup B del Sant Gabriel de Ripollet amb 475 punts. En tercera posició, el Tau de Sant Cugat amb 480 punts. En segona posició, l'Estatut de Rubí amb 540 punts. I en primera posició, l'Àgora de Sant Cugat amb 550 punts. Bé, nosaltres ja hem acabat. Aplaudiment per aquests centres que jugaran la semifinal. I moltíssimes gràcies a tots, també al públic, que suposo que també s'ho ha passat molt bé, no? Heu estat molt, molt actius, us han animat molt, s'ha notat, oi que sí, també, al públic. I amb un fort aplaudiment a aquests dos grups, ens acomiadem i ens veiem en el proper programa de Pica Lletres amb la semifinal. R, F, E, T.